La secció de piragüisme del Club Natació Banyoles va estrenar la temporada participant al Campionat d'Espanya d'Hivern Juvenil, sub-23 i sènior, que es va celebrar aquest cap de setmana a Sevilla. Els banyolins van acabar 33ens de 111 clubs participants. Després d'haver d'anul·lar el campionat de fons de la Lliga de l'Est i el campionat de Catalunya d'hivern per culpa del vent, la localitat de Sevilla donava el tret de sortida a la temporada de competicions, després d'una llarga pretemporada, amb aquest campionat d'Espanya d'hivern juvenil, sub-23 i sènior de piragüisme. La competició va arrencar el dissabte al matí amb les proves classificatòries sobre una distància de 3.000 metres en les que els canoistes Grau Serra Mitjana i David Darné van assegurar la seva plaça per la final. No li van anar tan bé les coses a Guillem Parera, que en canvi es va quedar a les portes de la final. La jornada continuava a la tarda, on Grau Serra Mitjana va disputar la seva final aconseguint la 52a posició. L'endemà diumenge van haver-hi la resta de finals amb més participació banyolina. En la categoria sub-23 masculí, Lluc Serra Mitjana va acabar en una 8a posició i Patllari Camps en una 23a en la modalitat de seu. En sub-23 femení, però en aquest cas en modalitat de KU, Laura Serra va aconseguir la 12a posició. Pel que fa als sèniors, Carlos Suero va finalitzar a la 31a posició en CU i David Darné va ser finalment 23è KU. A nivell del rànquing per clubs, el Club Natació Banyoles va acabar en una 33a posició amb 387 punts. El vencedor va ser el Club Piragüismo Aranjuez amb 2.282 punts, seguit del Náutico de Sevilla amb 2.116 punts.